el que allà on vivia jo, el Barber sí que era un home polític. I sempre parlàvem de les coses aquelles, no? I com va estallar el moviment aquest, no sé com és, però jo em vaig trobar a la sal de l'armeria d'en Grumol de Torroella, davant amb tots els que eren del partit d'Esquerra Republicana i hasta de més esquerra, no? Doncs em vaig trobar amb ells allà a la sal agafar les armes d'allà. I no solament vam agafar les armes, sinó que vaig fer aquell dia, el primer dia, el dia del moviment, em vaig fer trobant fent guàrdia a l'Ajuntament amb una escopeta. En aquella època, als anys 20, als anys 30, un aspira a que la societat millori, que canviï, que tenir un país amb una mica més de progrés, una mica més de justícia social. I jo penso que aquest és l'ideal imbuït del nostre protagonista, que fa que ell es decideixi a mantenir aquests ideals i aquestes conviccions des del primer dia fins avui. Un noi que es deia Martí Ferrer, que era un gegant, em va agafar, em va carregar sobre l'espatlla i anàvem trencant aquelles plaques que hi havia a l'avinguda d'Alfonso XIII, totes aquestes que hi havia coses així rares, no? Jo penso que en Francesc és, com altres de la seva generació, un soldat forçat. És un soldat, perquè quan la violència se't desferma, has de lluitar. I has de lluitar d'una manera permanent. I les guerres es succeeixen, perquè és la mateixa guerra. El meu esperit militar em va venir amb la retirada del front d'Aragó, quan a Bujarolós i tots aquests pobles de per allà anàvem perdent la gent nosaltres, i primer va perdre en combos d'anglès, després van anar encaixent, va encaixent. Sí que és cert que ell l'any 35 ja fa el servei militar i que el 36, quan esclata la guerra, ell és destinat, i com tenia una certa experiència amb l'artilleria, és destinat al front d'Osca. I d'allà va passant per diverses destinacions i diversos indrets amb diverses ofensives de l'exèrcit republicà i també del franquista. Doncs allà em vaig fer del PSUV, jo. I llavors ja sí, perquè llavors ja vaig començar a parlar amb persones que eren polítics, almenys tenien una mentalitat política, tenien un concepte ja del que volien, i jo em vaig fer d'això. I en una parada d'aquestes van fer la rosca i fins que els van encendre. I va morir en comes, i va morir en Caixent i en algun altre més. I vaig dir jo, pilot, també me cago, cony, ja va entrar una febre, no tant de militar com de venjança, no? Pensem que als anys 30, tornem un altre cop al context de l'època, és la dècada de l'aviació èpica, és l'època en la que es fan els grans vols, als anys 20, els grans vols d'aviació espanyola. L'aviador està vist com un heroi, ell havia cursat una instància per entrar a aviació, és acceptat i és traslladat a Sabadell per formar part de l'aviació republicana, primer amb les classes teòriques i després sent enviat a la Unió Soviètica a formar-se com a pilot, a fer les pràctiques teòriques i pràctiques de l'aviació republicana. Deien, palanca al pit i tu feies, i deien, picat, i anaves per allà com una mòmia, no? Però no teníem, ni fèiem pràctiques ni fèiem res. I llavors per allà, fins al moment que van començar a fer expedicions per sortir fora. La primera es va quedar a França, la segona deia que anava a Anglaterra i al final va anar a la Unió Soviètica, i és la que anava jo. En Francesc, per fer el curs de pilot, en va pilotar diversos, però bàsicament el principal avió amb el que primer volaven era el Polikarpov U-2, que és l'avió que més producció es va fer al llarg de la història, és un dels avions més fabricats. Aquest avió era un avió d'entrenament, d'escola, amb dues places, que servia perquè l'alumne
pogués començar a volar i també perquè pogués volar amb l'instructor o sense l'instructor. Quan volava per primera vegada sol sense instructor, hi posaven un sac per compensar el pes de l'instructor i es llançava l'aspirant a fer el seu primer vol. I després, el que està més cofoi segurament al Francesc és del Polikarpov I-16 Mosca, que és, diguéssim, l'avió, diguéssim, el cavall de batalla que van tenir els republicans aquí a la Guerra d'Espanya i que va ser veritablement, doncs, no sé, diguéssim, l'avió més representatiu, per exemple, de la defensa de Madrid, també de diverses batalles que hi va haver al llarg de la guerra, i que és el monoplà per excel·lència modern que entra per primera vegada en combat en una guerra moderna. Kirovavat. Els pilots que hi havia allà d'entrenadors per als alumnes eren del millor que tenien ells. I la direcció, el jefe militar, el jefe, diguéssim, polític, el senyor Mirov. El senyor Mirov era una excel·lència, allò. Allò era una escola de tot, no solament de pilotatge, sinó una escola de la vida, perquè s'hi feia de tot. Estava a l'escola, deien, bueno, això s'acaba. Com s'acaba? Diu, sí, a Espanya s'han rendit. Vosaltres ja no hi podeu tornar. L'única salvació que teniu, bueno, és quedar-vos a treballar, us donarem feina, us donarem tal i qual. Aquí hi ha un pot interessant diguéssim, d'anades i vingudes, perquè els aspirants que estan formant-se a Kirovavat, que és l'escola que hi ha a l'Azerbaidjan on està Francesc, amb els seus companys aviadors, hi ha un grup que decideix quedar-se i seguir volant, que és acceptat com a tal, i després hi ha una resta, una majoria d'alumnes o d'aspirants a pilots, que aquests no segueixen, no continuen i intenten integrar-se després a la societat soviètica. I nosaltres teníem diferents opinions. Uns dèiem que volíem anar a lluitar a Amèrica, els altres dèiem que volíem quedar-nos allà a l'exèrcit soviètic, i n'hi havia que deien que volien anar a França, però és que volien anar amb en Franco, I jo era dels que ens volíem quedar i ens van quedar allà. Sí que és veritat que després s'integren a la societat moscovita, a la societat soviètica, fent, doncs, això, incorporant-se a les fàbriques, estudiant, etc. Molts d'ells, la gran majoria, s'intenten incorporar a l'exèrcit soviètic, però el desgavell és tal que no ho aconsegueixen. I com en el cas d'en Francesc, han de fer una veritable periple passant per Samarcanda, per Sibèria, per no sé quants indrets, intentant ingressar en unitats de guerrillers, passant també per unitats de polonesos, amb una unitat especialitzada també amb components del Partit Comunista Espanyol, amb els quals tampoc hi pot tenir accés, fins que al final acaba a les escoles de formació de guerrillers, on ja definitivament s'integra com a guerriller i com a combatent per infiltrar-se a la rereguarda alemanya, la invasió soviètica, i intentar d'aquesta manera poder participar en els combats i en la lluita contra el feixisme, contra la invasió alemanya. Jo les ganes que en tenia de fer-los mal, perquè ja m'havien fet massa. Tots els companys que m'havien arribat a pelar, vaig anar de voluntari i mira, jo tenia el meu grup a dintre d'aquest altre grup i allà vaig començar a treballar, vaig fer diverses voladures, en tinc una de molt cèlebre, que és la primera. Me vaig esmerar, a més no poder, a empainar-ho, o allà allò que portes per sobre, a terra, tot un gra de sorra allà, perquè no quedés res. Vaig mirar-ho, vaig deixar-ho i vaig marxar amb la tranquil·litat de dir, bueno, ara patapam, no? Bueno, vam saltar d'aquests 100 metres que hi havia això, ens vam quedar a l'entrada del bosc i esperant que vinguessin. I com ja xup, ja, xup, collons, i passa de llarg. La mare de Déu, quin disgust.
Els altres, home, no et preocupis, com que no, hòstia, i això és d'allò. Bueno, i diuen, no, espera't, home, encara en passarà algun altre, no? I al cap d'un rato, que ja no ni els esperaves, ja, xup, patapam, me cago, vaig fotre una matança allà. Bueno, mira, ja em van donar, a raó d'aquesta voladura, i va ser ni pico de morts, em van donar l'hora de la guerra pàtria. La guerra entre aquells que volen destruir els brins d'humanitat de la nostra societat i aquells que creuen que la humanitat no és el diner ni és la cobdícia, sinó són les persones. Francesc és un dels personatges, diguéssim, importants ara que tenim a la nostra associació, diguéssim, perquè estem parlant precisament del que estem parlant ara, no? Diguéssim, de la seva memòria, del seu reconeixement com a persona, de la seva lluita per les llibertats democràtiques, per la seva lluita contra el feixisme i després per tot el que va venir un cop mort en Franco i en arribar la democràcia. Quan jo vaig acabar d'estudiar a Leningrad i vaig acabar la carrera d'oficial, diguéssim, i vaig sortir d'allà tinent major, doncs bueno, vaig anar a parar a una fàbrica de Moscou. I estant allà se m'ha plantejat d'anar a estudiar marxisme-leninisme. Vam anar a una escola a les afores de Moscou, i en aquella escola ja en venien d'altres puestos, fer una aglomeració de gent, d'alumnes de la futura escola política. Era una fiesta y me encontré como un poco sola, ¿sabe? Como que no me hacían caso ellas y me entró como una congoja y se arrimó él y se arrimó y me dijo como diciendo ¿qué te pasa? Y claro, me puse a llorar, que es que María Luisa y eso, la Elvira no me hacen caso, que no sé qué y no sé cuántos y tal y cual. Y bueno, me empezó a consolar y de ahí empezó. I allà, doncs mira, sense voler, ens vam anar mirant de reull i allà ens hi vam festejar, allà ens hi vam casar i allà hi vam tenir el primer fill. Porque él más que todo quería casarse, porque claro, para casarnos teníamos que pedir al director, porque hay que pedir permiso, era como si fuese nuestro padre. Porque dice, cuando terminemos esto, igual a ti te mandan a un sitio y a mí me mandan a otro y nos tenemos que separar. Y entonces él por eso quería casarse para que nos mandasen juntos. Y a él le mandaron a una escuela para enseñar el oficio de tornero y todo eso, una escuela de aprendizaje. Estuvo primero con rusos y luego con rusos y luego con españoles. Y luego de allí ya nos vinimos. Jo sempre els he vist junts. I la Maria té aquest coratge de les dones, que els homes necessitem com el pa que mengem. Els homes som una peça, jo diria que imperfecta, fins que no tenim la dona que ens estima i que ens fa molt millors del que som. I sí, Francesc, és molt millor gràcies a la Maria. És així. Siempre hemos vivido pensando, el año que viene a España, o sea, que nos parecía, había terminado la guerra aquí, bueno, a España. Empezó la Segunda Guerra Mundial, nos callamos un poquitín y todo eso. Terminó la Guerra Mundial, ahora al año que viene a España. Siempre hemos vivido pensando en volver, Bueno, jo tenia ganes, sobretot, de venir, d'arribar aquí, de veure la realitat, perquè una cosa és el que t'explica un i el que t'explica l'altre, i l'altra cosa és veure la vida en si com és, no? I, bueno, teníem ganes de venir, hem fet tots els possibles per poder venir com més aviat millor,
I vam tornar, però ja veia, vam tornar al 56, no, mare? Sí, octubre. Pues el regreso con mucha ilusión al principio, pero ya se te cayó la ilusión nada más bajar del barco, porque lo que nos habían dicho era que nos llevarían a nuestros sitios, que nos darían trabajo y que nos darían vivienda, pero a nosotros nadie nos dio. Pero mientras estuvo Franco, nosotros teníamos que estar, però chito callando. Ens van tenir molt collat. El suc de la transició, el suc del 75 al 79, i ja em vaig trobar amb la discussió de la llista. Qui millor que en Francesc, la seva imatge, el seu coratge, la seva manera de pensar, que no feia que la gent amagués els nens quan entraven els comunistes, perquè en aquella època el franquisme sociològic havia fet que els comunistes ens emportaríem les vaques dels pagesos, les col·lectivitzaríem, i que ens menjàvem els nens, òbviament, no? La imatge d'en Francesc, aquella imatge de persona sensata, de persona oberta, de persona que li obriries la porta per dinar a casa, jo penso que era la millor targeta de presentació, perdoneu, del que érem realment els comunistes a l'any 79. Gent molt diversa, treballadora, amb ganes de canviar les coses, i que si es volia menjar alguna cosa és que la gent pogués fer 3 àpats al dia, tothom. Jo el Francesc Pararols pràcticament no el coneixia d'abans de les eleccions municipals, i el primer impacte va ser un cartell electoral que el SUC va fer amb en Francesc Pararols de cos sencer, amb un abric estupendo i amb la presència d'un senyor que per mi, que tenia 31 anys, era un senyor gran, però que tenia una planta magnífica i que em semblava un candidat molt homologable. Jo anava amb els cabells així que se m'enfilaven per sobre les orelles i pensava, ai, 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 aquest senyor té pinta de molt sèrio, a veure si ens fa gaire mal. Però, naturalment, era el candidat del SUC i a partir d'aquí va començar tot el procés de la campanya, ens vam anar coneguent i la veritat és que el primer record potent és el de la nit electoral, quan els companys del SUC van venir al Saló de Descans del Teatre Municipal, on nosaltres estàvem fent el recompte dels resultats de les eleccions municipals. Sabíem que nosaltres havíem tret 9 regidors, ells quan van saber que en van treure 4 i que sumats 9 i 4, 13 feien majoria absoluta, és a dir, que no hi havia cap altra combinatòria possible, van venir al nostre local i d'una forma espontània es va produir el pacte, sense dir-ho, de l'acord entre dues forces progressistes i d'esquerres que escenificaven allà que havien guanyat les esquerres. I jo, pues, el coneixia, però no de dir, Quim, digue'ls que ets l'alcalde, home. Com l'alcalde? Sí, home, tens els 4 vots nostres, 9 i 4, 13. Del qual jo no vaig ser del tot conscient de la dimensió que tenia, fins que l'endemà en els diaris i sobretot en Los Sitios va aparèixer una fotografia en la que sortíem en Francesc Pararols i jo, ell amb el puny dret aixecat, jo amb el puny esquerre aixecat, i un titular que deia Girona tiene alcalde socialista, comunistas y socialistas pactaron ayer por la noche. Era un home que volia el que convenia a Girona en aquell moment. I jo li vaig dir, cony, escolta, si no ho fem nosaltres no ho farà ningú. I de cop i volta se'm fa evident que als ulls de determinada gent aquella fotografia els hi despertava a la panxa records del Front Popular. I vaig pensar, ai, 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 a veure què passarà. Tot va ser finalment molt pacífic
i a la que en Francesc Pararols, junt amb en Josep Quintanes, en Joan Miró i en Joan Francesc Pasqual, van entrar com a regidors de l'Ajuntament, en Francesc Pararols es va ocupar de temes de turisme i de temes de cementiris. A part d'això, naturalment, el fet de començar a conèixer el personatge provoca sensacions i sentiments nous i diferents, molt més emocionants que saber si s'encarregaria del turisme dels cementiris, que és poder visualitzar a través d'aquell personatge que aquell nou ajuntament feia un pont amb la República. I jo crec que de tota aquesta època se n'ha derivat una amistat que va molt més enllà, però molt més enllà de la relació política que vam establir aquells 4 anys. La sintonia personal segueix ara en un jove de 94 o 95 anys i en un alcalde que havia sigut jove però que ara ja en té 66. Tots dos estem en un cert sentit a la reserva, però ens mirem amb preocupació l'actualitat política, amb el mateix interès que fa 35 anys, però amb un punt de maduresa que ens permet marcar distàncies i comentar la jugada des de l'amistat que hem forjat. És comprensible que l'any 56, amb la situació en la que estava Catalunya i la qual estava Espanya, en plena dictadura, amb molta por, amb terror, amb la Guerra Freda, en aquell context és comprensible que la societat li girés l'esquena, però que un cop arribada la democràcia no hagin tingut tots els reconeixements i que tants i tants combatents i lluitadors per la democràcia hagin mort sense veure's homenatjats o sense veure'ls reconeguda la seva lluita, doncs penso que és bastant simptomàtic del que es va esdevenir després de la mort de Franco, d'aquests anys de transició i després del que s'ha viscut en aquesta democràcia. I jo crec que els joves d'iniciativa són perfectament conscients del valor i del valor afegit que els hi aporta una figura com en Francesc Pararols. Com la ciutat també n'és conscient i potser haurà d'arribar el dia en què li reconegui d'una forma pública molt manifesta. Els ulls d'en Francesc, mireu-se'ls, és uns ulls de jove permanent, perquè darrere hi ha aquest element cristal·lí d'haver estat honrat, haver continuat honrat i haver-nos ensenyat a ser honrats. Aviador de la República, vell militant comunista, format i crescut i madurat a la Unió Soviètica, tornat discretament a Catalunya, dirigent sindical i obrer i treballador en una empresa important, dirigent del partit. Mira, él ha querido llevar esta vida y yo pues le he seguido. A él le gustaba, le gustaba estar en la política y mira, son muchos años ahora ya. Per tant, aquests Francesc Pararols ens han tocat a la nostra vida i han set referents en èpoques de canvis, en èpoques on la història és lenta i sembla que res es pot canviar, i en èpoques com l'actual, que pensem que poder el canvi és possible i que poder tot està per fer.